negoci es va fundar en l'any 1924. El primer propietari fundador va ser el senyor Miquel Palou. Va esdevenir una de les primeres botigues aquí a Gràcia en construcció de marcs. En 1977 va prendre les rendes del negoci la seva filla, que es diu Maria Pilar Palou Sarroca, amb la qual jo vaig començar treballant l'any 83, com a encarregat de botiga i de taller també. La participació de la filla del senyor Palou, que va ser la que el va modernitzar el local i va modernitzar el sistema de mercat, va agafar una esbranzida molt forta i es van fer ja a nivell nacional. Quan ella es va jubilar, en el 2005, jo li vaig comprar el negoci, perquè és un negoci familiar, perquè és un negoci molt emblemàtic a Barcelona. Hi ha moltes persones que treballaven a Barcelona que per feina van anar a viure a altres llocs d'Espanya i de l'estranger. I aquests clients fidels, imagina't, fidels, ens demanaven els marcs per telèfon en aquell temps o per carta, ens donaven les mides i quan venien de vacances, per Nadal, per Setmana Santa o per l'estiu, ho venien a recollir. O sigui, eren clients fidelíssims que tenim aquí, importants, eh? Les generacions que han passat per aquí, perquè si pensem des de l'any 24, doncs estem en 4 generacions ja. I clar, això doncs són carreres, són naixements, casaments, coses que els hi han pogut passar bones i dolentes, pobrets, i això, molts records emmarcats. Jo tinc encara clients que m'envien coses per correu, per emmarcar, i em diuen, Jordi, fes el que vulguis, munta-m'ho i m'ho envies, i ja està. O sigui que tota la confiança, i això és molt important. En el context de l'emmarcació, tu pots arribar a una botiga i dir «Ponga-me un marco negro», no?, que et diuen molta gent. O posi'm aquí un marc de color daurat. I tu veus allò i dius «No, aquí a Marcs Palou no ho fem així». Ens agrada que el client ens arribi més en el... sense cap idea concreta. I tu ja li vas fent les preguntes. El qui ho prova es dona compte que sí, que té una assessoració i té un nivell de qualitat molt important, molt elevat. Emmarcar una cosa és molt fàcil. Posar-hi un marc, facilíssim. És com fer una truita a la francesa, no? Vinga. Ara, si la vols fer bé, forradeta, o la vols fer farcideta, aleshores ja canvia molt. Has de tenir una experiència i sobretot un darrere d'operaris especialitzats i operaris amb molts cuidados, i sobretot d'un control. Jo estic molt ajudat en aquests moments per la meva filla, que està per aquí donant voltes, que és la que controla en aquest moment tot, l'esperit jove d'ella.